Molt bones. Bueno, avui us vull ensenyar una eina que va molt bé per, si us heu de fer imatges o us heu de fer banners o per fer ofertes o alguna cosa. És completament, bueno, és freemium, que vol dir que és gratuïta, però hi ha una part que si vols millorar-la s'ha de pagar. Bueno, l'eina aneu a aquesta adreça, canva.com, i teniu aquesta pàgina. Aquí sí podeu canviar l'idioma, poseu el que vulgueu. Llavors, t'has de registrar, pots entrar en Facebook, en Google, o pots registrar amb la teva adreça electrònica. Jo, com que ja m'hi he registrat, i està bé perquè quan t'hi registres d'entrada et fa com un petit tutorial, no? Ara, aquí. Tens aquí tutorials per fer, bueno, estar en anglès, però jo us ho vull ensenyar com ho faig. És molt senzill, eh? Veieu, aquí ja tens com una mena de plantilles, vale? Doncs mira, si li veus aquí, tens més encara, que ja està. El que és el tamany ja et ve preestablert. Per exemple, aquí tens el DIN A4, i et surten les mides. Això, doncs, 800 per 1200 píxels, vull dir, això ja és depenent del que necessitis. Això podríem dir que és com una pantalla ordinador. Això ja cadascú el que necessiti. De totes formes, després es pot, amb un editor d'imatges, pots redimensionar-lo. Vull dir, si fas aquest tamany i després el necessites més petit, doncs, crec que amb el Paint mateix es pot fer. Doncs llavors és molt senzill d'utilitzar. Jo què sé, doncs, per exemple, anem a fer aquest mateix. Us obre una altra pestanya i això ja és l'editor amb el que treballem. Doncs això ja són plantilles preestablertes que ells tenen, que llavors tu aquí sobre hi pots treballar-hi. Després mira, pots canviar aquesta imatge. Aquí tens filtres d'imatge per modificar això. Pots retallar la imatge, veus? L'original és aquesta, doncs dius, mira, jo vull posar aquesta d'aquí. O si, per exemple, dius, doncs no, jo vull posar més imatges, doncs aquí i puges les teves imatges. Si vols, les pots buscar, no sé, veus? A veure, mira, doncs ja us surten imatges, i n'hi ha moltíssimes que són gratuïtes i n'hi ha que són de pagament, però bueno, valen €1. Així és les més... No sé, amb aquesta, per exemple, i a veure com fer perquè aquesta surti aquí. A veure, doncs mireu, pam, ja està, col·locada. L'arrosseguem on volem. Volem recol·locar, doncs hem de recol·locar ara. A veure, es pot fer més gran, però clar, ja queda dintre del tamany aquest. Fem més gran, doncs fa més gran tot, col·loquem on vulguin. Aquí doncs podem canviar el text que volem. No sé. M'ho invento, I aquí doncs, posem el que vulguem. I fins i tot, bueno, això ja cadascú el que vulgui.
Si aquest marc, per exemple, diem, doncs mira, el volem fer més gran perquè m'agrada més gran, doncs fem així i ja està. Doncs aquí, si veieu, es pot arrossegar i surten com unes línies, que és per centrar. Això et diu, doncs mira, això més o menys està centrat. Aquestes línies que surten aquí, doncs això és per centrar. Llavors, un cop ho teniu fet, aquí on diu baixa, li dones a baixar i et descarrega això. Et diu PDF per imprimir, recomanat, o JPG, o PNG, això, cadascú la qualitat que vulgui. Dones aquí i un cop, pam, ja se't descarrega. Sortirà publicitat, si vols descarregar-te l'aplicació, em penso. I aquí, doncs, s'us ha descarregat la imatge. Veieu? Això és senzill. Què més podem fer amb aquesta eina? Doncs a veure, mira, aquí un diu a baixar, per cert, també diu, si li dones aquí, veus, ja t'avisa, que això és, m'imagino que, no, doncs, perfecte. I la modalitat freemium, que és la de pagament, és per, mira, això ho veurem com surt amb les marques de tall. Veieu aquestes petites marques d'aquí, això ho utilitzen les empremtes per tallar per aquí. Llavors ells tallen aquesta part d'aquí i d'aquí cap avall. Bueno, que ho sapigueu. Què més es pot fer amb aquesta eina? A veure, aquí tenim les composicions, que és el que són les plantilles aquestes, els elements, doncs, imatges gratuïtes, per buscar aquí n'hi ha un fotimer, no us les acabareu. Què més? Això seria per fer composicions, si aquí, per exemple, mira, això ho explorarem, ho farem de zero. I això també, fora. Tenim la pàgina en blanc. Doncs mira, aquí col·loquem, això seria per col·locar una sola imatge, això seria per col·locar-ne dues, inclús encara que estigui així, doncs no es pot. Sí, bueno, es pot més o menys controlar l'espaiat, però la forma ja és aquesta. Si voleu fer un collage, per exemple, així, de dues imatges, això ja heu de trobar la que més us agradi. Hi ha marcs, crec que si fa no fa, ve a ser el mateix, bueno, veus? Aquí hi ha les variacions aquestes. A veure, borrarem això de darrere. Això és el mateix. Si col·loquem aquí una imatge, a veure si tenim, bueno, com que no hi ha cap imatge nostra, anem a veure, posarem una imatge gratuïta, aquesta d'aquí mateix, i arrossegant ja es col·loca. Si per exemple dieu, doncs mira, jo és que vull canviar aquest tipus de marc, no, a mi no m'acaba de bé, doncs segurament, doncs no. Elimineu. Si eliminem tot. Bueno, heu de localitzar el marc que voleu, es pot ampliar sempre conservant la forma. Aquí, doncs, per exemple, el que diem, posem una imatge, aquesta, arrosseguem i ja es queda col·locada. Què més? Hi ha els marcs, les formes. Bueno, aquí teniu doncs, la tira de formes completament gratuïtes. Podeu posar la que voleu, també el mateix. Poseu així, i arrossegueu i podeu fer més gran, més petita. Aquesta, per fer
Voleu fer banners, podeu fer publicitats. Voleu. Què més? Línies. Que voleu. Això ja és cadascú que utilitzi la imaginació. Opcions. Hi ha la tira. Què més hi ha? Les icones. Que veieu que posa de franc, vull dir que hi ha la tira de coses de franc. Gràfics. I això és per, bueno, que hi ha... Per si voleu contribuir, no sé, fer alguna cosa artística que, jo què sé, us agrada i voleu agrair que està fet amb aquest programa, doncs ho poseu. Què més? A veure... Amb aquest... Més coses que es poden fer. Aquí, per exemple, si posem aquesta imatge, per dir alguna cosa, veu? Si sobresurt cap en fora no passa res, i ens queda la imatge així integrada. Podem col·locar-hi text. I aquí hi ha tot d'allà dissenys preestablerts. Es poden modificar, però si ja, per exemple, dieu, mira, aquest a mi ja m'agrada, doncs es posa aquí. Pots fer més gran, no hi ha problema, pots canviar el color, aquí, mira que sigui blanc, aquest d'aquí, seleccions així, doncs aquest no es vol canviar. Posa aquest aquí, vale, no sé, sé que d'alguna manera, mira, si el desagrupes, vale, ara seleccionem aquest d'aquí dalt, pues no sé. Però en principi s'hauria de poder... Ara, vale. Vale, és que un estava sota de l'altre. Vale. Veieu que també es pot canviar el color. Poseu canviar el tipus de lletra. Escrita. Això de cadascú... Vull que estaven junts i per això no es podien... Bueno, això ja... Si voleu canviar el text, doncs feu així i... No sé, això ja... Que cadascú... I aquí, doncs... No sé. Això ja cadascú que posi el que vulgui. Bueno, doncs això és més anar remenant el que teniu per aquí, el que es pot anar fent, passar-hi unes... Bueno, això en minuts se li agafa el rotllo, de com funciona. Aquí teniu els filtres per canviar, si voleu col·locar algun tipus de filtre a les imatges que pugeu o les que ja tenen. Aquí hi ha com un petit editor d'imatges. Pots girar la imatge o verticalment, això ja ho vulgueu. Cada cosa que toqueu, aquí dalt hi ha com el menú i es pot anar tocant el que vulgueu. Aquí, això d'organitzar va bé per quan hi ha... Aquí, per això no m'ho deixa fer, no sé per què. L'organitzar és per alinear amb capes. Sí, és perquè... Vale. Veieu que ara un es trepitja sobre de l'altre,
doncs se li dona a organitzar, clic enrere, llavors es posa sota d'aquesta altra capa. Bueno, és com el que sapigueu. Doncs, un cop ja ho teniu fet, doncs, com abans, li doneu a baixar, PDF per imprimir, JPG... Amb PNG sí que veus, aquesta és l'opció que us deia abans, que si li dones aquí, que si vols els fons transparents, això ja és pagant. No sé quan és, crec que són 9 euros al mes. Bé, jo crec que d'entrada no us fa falta. Això ja... Dona a baixar. I la veritat és que la qualitat de les imatges que et descarregues d'aquí està molt bé, per ser gratuït. Bueno, com heu vist, queda el mateix nom que he posat abans, però bueno, la qualitat està força bé. Bueno, per ser gratuït, crec que és més que suficient. Si per canviar el nom de la imatge, aquí veieu, doncs, aquí poseu el que vulgueu. Llavors, quan us baixeu la imatge, ja es baixa amb aquest nom d'aquí. Ara, perquè si us baixeu totes les imatges amb el mateix nom, doncs pot causar una mica de... Veieu? Aquest ordinador, a vegades li costa ara. Bueno, ja veieu que perd una mica de qualitat amb JPG, queda com una mica com difuminadet, però bueno, penseu que això també és una pantalla grossa i això en petit no es nota. Bueno, doncs fins aquí el tutorial d'aquesta eina del Canva. Aquí podeu triar els tamanys que vulgueu. Hi ha la tira per si voleu fer-vos un currículum o un tamany revista. Vull dir, aquí hi ha moltíssimes plantilles que podeu aprofitar i va superbé perquè us treu molta feina. Doncs mira, targeta, etiquetes, això és la típica targeta de presentació. No sé, aquí podeu fer meravelles amb això. Inclús veieu banners, vull dir, un anunci de Facebook. Podeu fer moltíssimes coses amb aquesta pàgina web. Que si tu, per exemple, dius, doncs mira, vull utilitzar les mides que jo vull, doncs poses les que tu vulguis, et deixa triar en píxels, mil·límetres o polzades, aquí utilitzant píxels o mil·límetres. Doncs si fem, per exemple, 2.000 píxels per 100 píxels, ja veureu que queda super estret, però bueno, és que això, veieu? Si us voleu fer, no sé, aquí cadascú fa el que vol amb això, no? Bueno, no m'enrotllo més. Que espero que us serveixi i si teniu cap dubte el deixeu sota el vídeo. Merci.